però trobe, i no és que vulgui punxar-la, o tal vegada sí, que aquella experiència mereix que ens conte molt més. El cas és que ningú li hauria pogut retraure que se sentirà aliena a aquell poble, a aquella llengua, que el París on havia crescut, on tenia amics i tal vegada amors, l'haguera reclamada com a seua. Però quan li arribà l'hora de tornar a Meliana a 16 anys, ho va fer en cos i ànima. I en Meliana acaba de fer-se dona i vingué el temps d'estudiar filologia romànica en València en uns anys de forta agitació política, social i lingüística en la universitat. Un temps de lluita i reivindicacions que, pot ser, són els responsables de la vena guerrera que se li desperta quan olora una injustícia. Ja ho sabes que té l'olfacte fi. Com a flamant professora de francès, passa un temps a Catalunya, on curiosament deixa de ser la francesa per a ser la valenciana. Però va ser un temps curt, perquè l'any 84 es convocaren les primeres oposicions per al professorat de valencià i aleshores la francesa, demostrant que era valenciana de cor i d'arrels i sobretot que copsava la importància de transmetre a les noves generacions la nostra llengua i la nostra cultura, guanyar una plaça i encetar una nova història que la portà primer a l'Institut El Clot de València i després, fins al final de la seva vida laboral, al Francesc Badia de Foios. I ara sí que s'havia completat la tornada a casa. Ja com a professora de València, l'any 87, començà a desenvolupar la seva carrera literària com a escriptora de literatura infantil i juvenil, que no és mal camp de batalla per a una guerrera agosarada. Llibre a llibre, ha mostrat als menuts com és el país dels colors i què passa quan el sol no té son per la nit. Els ha fet conèixer una estrella molt original o personatges tan dolços com la Bruixa Merenga. I ha parlat als joves d'amor, d'amistat, de dolor i d'aventura. Les seues obres destaquen pel domini de la llengua i per l'alta volada literària, perquè qui ha dit que la literatura per a infants i joves no ha de ser, per damunt de tot, literatura? I qui ha dit que no es poden tractar en la literatura infantil els mateixos temes que en la d'adults? En una obra infantil, Maria Jesús Volta pot denunciar la competitivitat desaforida de la societat actual o els perills del capitalisme salvatge. Pot fer bandera de la solidaritat i el respecte a la diferència. Pot parlar del pes de la soledat no desitjada, de l'assetjament escolar o de l'amor romàntic. Pot reflexionar sobre emigració i sobre la necessitat imperiosa de cuidar el planeta que habitem. O pot contar esplèndidament la violència que massa sovint patís un poble a mans d'un altre, com fa en Pell-roig a rostre pàl·lid, que va ser el primer llibre seu que em vaig llegir allà pels anys 90, quan encara no podia somiar amb conèixer-la i menys encara gaudir de la seva amistat. Amb Si fa no fa els mateixos temes, Maria Jesús bastís també relats per adults on apareix a més l'angoixa terrible de perdre la memòria, ja siga la individual o la col·lectiva, i incidís especialment en la urgència de transmetre a les noves generacions la llengua i la cultura i de fer-ho amb passió. Aquesta passió que tant li agraïm i que és la mateixa que la va impulsar a ser una magnífica professora de valencià al llarg de més de 30 anys, la novel·la també deliciosament en el relat Creu-me jove, que forma part de la improbable vida de Joan Fuster, on un adolescent que podria ser el trasunte literari d'aquella franceseta de Meliana se sent tan arrelada a la seva terra que vol ser llauradora, fins que l'amistat amb el mestre la porta a descobrir l'estudi com a forma de preservar la memòria del poble. Si per la seva literatura ha guanyat alguns dels premis més prestigiosos, en mereixeria també pel seu treball com a articulista, on destaca per abundant i sentida tota la temàtica que ens afecta com a valencians. La llengua, la cultura, la literatura, la política, els nostres personatges, els nostres paisatges, però toca també tots aquells assumptes que ens afecten en tant que habitants d'aquest planeta. Migracions, guerres, catàstrofes naturals, canvi climàtic i, senzillament, en tant que éssers humans. Els sentiments, els afectes, l'educació, la salut mental, el sofriment, la soledat, l'amistat, l'alegria, l'edat, el pas del temps, la mort. I sempre, travessant de dalt a baix tot el que escriu, la preocupació per la situació de les dones arreu del món, la defensa incansable de l'imprescindible igualtat i la certesa d'haver arribat a un punt de no retorn quan diu: en el camí de la vida que les dones anem forjant a base de sacrificis i esperances, hem arribat a creure ferventment en nosaltres. Hem despertat i hem pres consciència de la nostra condició. En el camí de vida que has forjat, estimada Maria Jesús, ha arribat el moment de pintar el cel de lila amb aquesta lletra que reps ara.
perquè, com digueres en el pregó de la Fira del Llibre, qui s'atorga la satisfacció de recórrer els cavallons de tinta negra en recull sempre llavors que tard o d'hora donaran fruits. Cull, doncs, aquesta lletra lila com el fruit que mereixes i tingues la seguretat que nosaltres seguirem, com tu desitges, abraçant l'herència rebuda, defendent aquesta llengua que no provoca, no insulta, no intimida, no agredís, no margina. Aquesta llengua nostra que fa lliure el poble que la parla. I les teues paraules seran, per a nosaltres i per a les generacions que vindran, les barques que ens rescaten de l'oceà de les incerteses i el dolor. Enhorabona de cor. Gràcies, Teresa. Molt bonic, molt emotiu. I és veritat tot. Bé, ja sabeu que la ELCA, des de fa uns anys, decideix concedir la lletra lila a una escriptora no sols per la seva producció literària, sinó també pel seu compromís social, cultural, per la llengua i pel feminisme, per la dona. En aquest és molt difícil, sabeu, quan hem de fer la junta directiva decidir, és dificilíssim perquè sempre te quedes fatal perquè saps que hi ha moltes dones que s'ho mereixen. Però bé, esperem que això dure molts anys i que a poc vagin desfilant per ací moltes més dones. Enguany comptem amb Maria Jesús Volta, com tot el món sabeu, i estem molt orgulloses i orgullosos de poder-li concedir el Premi de la Lletra Lila. Ara ve la caixeta, que embolica. Una espècie de diploma. No oblidem que som fills de l'escola aquella franquista que ens donaven diplomes. La caixa en el bol. I l'ensenyes. I la caixa amb la ploma. Bé, doncs ara... Bueno, ara ho posaré jo. Té la paraula la nostra Maria Jesús i enhorabona. Gràcies. Bé, bona vesprada. Estic enormement contenta d'estar avui així compartint aquest moment amb tantíssima gent que ha vingut. No m'ho esperava, la veritat, i és emocionant. D'entrada, vull agrair profundament a la Junta de València de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana haver tingut a bé concedir-me la lletra lila d'enguany. No tinc paraules per descriure l'honor immens que suposa rebre aquest premi que exhibeix una nòmina d'escriptores, com han comentat elles, que per a mi són referents literaris i intel·lectuals. Elvira, per exemple, i alguna més. Parlant de referents, també em sento infinitament agraïda a la meva amiga, la gran escriptora Teresa Broseta, per regalar-me aquesta glossa i haver-me dedicat unes paraules plenes d'estima i brillantor com és propi en ella. És també un orgull compartir en escenari d'ací un moment amb les poetesses que recitaran també els seus versos, que estan així. Finalment, vull agrair-vos a tots i a totes estar així en un dia tan rellevant per a mi. I si em permeteu, vull destacar sobretot la presència de la meva família i dels meus amics i amigues
amb qui he compartit durant dècades moments inoblidables i amb qui espero continuar recorrent el futur durant molts anys més. Moltíssimes gràcies. Fa temps, a mitjan segle XX, un jove matrimoni de l'Horta Nord va decidir fugir de la misèria franquista i instal·lar-se a França, a París, com ben bé ha contat Teresa fa un moment. Eren els meus pares i jo, durant vora 16 anys, va ser filla d'emigrants forçats, amb tot el que allò implicava. La nostàlgia desesperada per la seva terra, la preocupació perenne pels familiars que s'havien quedat sols al poble, l'intent extremadament dificultós de penetrar una societat desconeguda i l'adquisició lenta, lentíssima, d'un idioma nou. Mon pare treballava fora, en llargues jornades esgotadores, però a poc va anar fent amistats en el treball i es va acabar integrant, més o menys, a la rutina gala. La mare, per contra, eixia poc de casa. Passava el dia entre les quatre parets, dedicada a les filles, la neteja, els àpats, l'economia, les necessitats escolars i, al cap d'uns anys, també a les clientes que la buscaven perquè els cosira els vestits que copiaven de la revista Burda. Si tinc un record d'aquells temps, és ella. Asseguda al racó de baix de l'escala, amb el cos inclinat, cosint de dia i de nit fins ben entrada la matinada. La recorda amb els ulls brillants d'esgotament. Presonera de la realitat, impotent davant d'aquella existència imposada. Estic segura que de jove, caminant entre tarongers i séquies o per vora mar, no hauria imaginat mai que l'esperava tanta solitud. I ho sé perquè, quan vam haver de vindre a viure ací, va ser jo qui va haver de coexistir amb l'enyor i la tristesa. Va ser jo qui durant molt de temps em va sentir orfena i desorientada. Per què conté tot això? Doncs perquè els anys d'infantesa i joventut, com a la majoria de les persones, em van marcar el caràcter i la manera d'entendre el món. Per això, quan em vaig llançar a redactar el discurs d'aquesta nit, d'immediat em va vindre al cap una llau d'imatges. D'una banda, la vida cavernosa de ma mare i el contrast amb la del pare. D'altra, els textos literaris que al llarg de la vida m'han ajudat a entendre els sentiments que l'emigració em va despertar. I també els noms de moltes de les escriptores, de casa i de fora, que durant segles ens han parlat no solament dels barrots que les paralitzaven, sinó també del color del futur que anhelaven. Jo, igual que milers i milers d'altres dones, cada una des d'on ha pogut i com ha pogut, he volgut ajudar a assenyalar amb el dit la part de la societat i de la vida que ens talla les ales. I he procurat portar-ho endavant a través de la literatura, infantil i juvenil sobretot, perquè crec que és fonamental que la població lectora més jove entenga i interioritzi que l'oxigen que ens alimenta ha d'estar compost de respecte, d'empatia i d'educació. També amb les meves col·laboracions en premsa m'he esforçat per adjudicar perfil i presència a totes les Penèlopes que esperen la seva oportunitat, amagades darrere de cortines espesses de pobresa, religiositat, ignorància, guerres. Tot això que acabo de contar resulta, òbviament, insuficient per a il·lustrar la lluita de segles de dones de totes les posicions que s'han sacrificat per atènyer una igualtat que, tot i haver millorat, encara està lluny d'arribar a bon port. I és per això que les dones no podem deixar d'involucrar-nos ni un sol dia en aquest compromís. Som les baules adherides a la gran cadena de lluita feminista que prové del passat i que ha permès a poc i sense interrupcions que ciutadanes de totes les èpoques i condicions la mantingueren viva. Com diu l'escriptora francesa i Premi Nobel Annie Ernaux, crec que la meva història està en elles.
I no vull acabar sense parlar de la nova generació de dones, la que camina a un pas de nosaltres. Són les dones d'ara i les dones del futur. Són la nostra esperança més elevada, la que m'atorga la pau i la confiança de saber que no defallirem. I en parle perquè hi confie plenament. Confie plenament en l'actitud de les joves que s'han criat enmig d'una cultura que, malgrat el nostre esforç, encara es planteja i es replanteja constantment el paper de la dona en les estructures socials i polítiques. Unes joves que s'interessen per les veus reivindicatives del passat i també per les nostres, més properes, que ja han sabut fer-se una idea de quina ha de ser la seva implicació en la batalla de les igualtats, que encara és dura i injusta. Confie plenament en elles perquè les he vistes créixer, formar-se, erigir-se davant de les injustícies del dia a dia i construir barricades de cultura per defensar-se dels abusos del patriarcat. Per tot això, aquesta nit vull dedicar la preciosa lletra lila a Laura, la meva filla, i a les seues amigues i companyes de viatge, historiadores, ensenyants, responsables de compra, biotecnòlogues, arquitectes, bomberes, infermeres. Aquestes són les futures veus, instruïdes i valentes, que han de gestionar el territori igualitari. I jo, amb aquest premi, i aquest premi amb tots els noms brillants que m'han precedit i tots els que vindran, em compromet a continuar ajudant-les a eliminar actituds i polítiques agressives contra nosaltres per a construir la societat justa que totes i tots mereixem. Moltes gràcies. Gràcies, Maria Jesús. Moltes gràcies. Bé, a continuació ve esta segona part de paraules, de versos, de cançons, que la presentarà la nostra amiga i representant d'Acció Cultural, Anna Gascó. Després dels dos discursos anteriors, dels tres, és difícil iniciar esta última part. Entre altres coses, Laura sap de les coses que hem parlat este matí i per això ara mateix em vivies un poquet emocionada perquè este matí em parla de baules, em parla de genealogies, em parla de mares, dones. I un poc la nostra proposta de paraula poètica ve a representar d'alguna manera allò que de manera intuïtiva les dones, des del feminisme, des de la nostra condició de dones, venim reivindicant, que és la constel·lació, la genealogia, l'agraïment a les precedents i l'esperança i el convenciment que el futur, que el present i que el futur és absolutament esperançador. I d'una manera intuïtiva o d'una manera que ja forma part de la nostra manera de funcionar, la tria de poetes que hem fet d'alguna manera vehicularan totes aquestes idees que venien plantejant-nos. L'experiència, la tradició i la joventut. Present, passat, futur, però sobretot jo crec que futur, tant des de l'experiència com des de les que se nos acosten com a gent jove. I també venen precedides de tot el territori, de tot el País Valencià. Este país nostre, que ara mateix està tan trasbalsat per allò que tenim políticament, però que jo crec que actes com estos i persones com les que tenim així donen esperança que això s'acabarà el més aviat possible. La paraula poètica, les baules poètiques, les baules com a dones, aquí estem, començaran amb un recitat de Maria Jesús Volta, de l'Horta. Ara m'he enterat que venia d'allà, de França, de no sé on. Jo li havia demanat a Laura si volia ella recitar alguna cosa, m'ha dit, ai, millor la mare. Doncs la mare començarà en un poema propi, El far.
Bé, vaig a recitar un poema, se diu El far, que vaig escriure quan la meva mare va faltar, però que en aquesta ocasió vull dedicar especialment als meus amics Pepe i Merche. Ara que la teua ombra no tacarà mai més de tinta viva el sender i la paret, ara que el teu aire ompli els meus pulmons i la teua veu se m'entortolliga a les oïdes, voldria dir-te els mots que no vas saber trobar. Tantes vesprades caminant en silenci, tu, fràgil presa de la foscor que et devoraria. Jo, encimbellada al far, que es desespera per il·luminar l'horitzó. Tantes paraules et devia d'haver dit per cobrir aquelles altres que t'escorxaven el cos i el cor. Jo estava destinada a ser el bàlsam, la menta fresca que aireja l'alè sulfurós de la pena. Però només vaig aconseguir fabricar un plasma lleuger de silencis rendits. Te'n vas anar un capvespre, mentre el dia també es deixava morir. Inexpressiva, les sirenes d'algun vaixell s'han fet tan velles. Cruixen les cases, cruixen les llosses. Nina, nineta, perd un botó del vestit verd. Presta s'ha entaforat abominable rata nocturna dins d'un forat. On és la lluna? On és? On és? La jove busca en cel inútil i sent la fulla de la navalla que li obri el pit. Nina, nineta, ja no hi ha lluna. S'ha mort de lluna perduda. En una caixa jau arrupida la lluna amiga, morta de lluna per soterrar. Quin plany tan trist, com s'entafora per certes juntes de l'empedrat. Ella les sella, cloc, cloc. Camina evanescent, mentre s'esberlen constel·lacions dins d'un basal. Cloc, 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 cloc. Les foradades calces malmeses passen absortes pel carrer llarg. Quin gran pesar, aquelles calces, les giragonses del seu botó per l'albelló. Ai, quina pena pel buit deixat, voreta el trau, vestit obert, la insinuant sina. I a nits, que són només un ull born i negríssim, botons perduts en fondes clavegueres, un vesper d'oprobioses irenes. En nits així de lluna morta, passa silent, nina, nineta, va deixant un camí de petxinetes blanques. I perquè no siga una cosa tan dura, ho sent moltíssim. Gràcies, Josep. Jo també li volia dedicar, tindré un record entranyable i amable per ma mare, com Maria Jesús, que també ha parlat d'una manera molt carinyosa de la seva. I ma mare era la repera. Era una persona encantadora, de veritat. La mare. La vida que volia em duia al garrofer. L'ensucrada garrofa, arrossegada i xuclada, s'assentava a la boca, a la llengua o a les genives. Jo tragava saliva, gola avall, i els xorrolls s'esmunyien amb gran veutat pels dits. Reia molt. La mare també reia. Corríem i rodàvem, ens agafàvem fort i ens fèiem un llarg bes. Entre suades quèiem sobre terra rogenca i res era important i les hores passaven, se'm desfeien les trenes, menjaven brull i mel i passaven els trens i s'esquilaven les burres. La mare olia a rent, amoniato i cireres, a pansa i sajolida, a gesmil i salmorra. L'olor de tot un poble germinava al seu pit i a mi em feia viure
la seva olor domèstica. Dins d'un didal cabia la vida que em passava com passava el cató i passaven els dies en un corral històric reblert del fem i palla de vaques anodines que em miraven tristíssimes mentre auixaven mosques i el mugit amancia verderols i vesprades. Les gallines ponien i a la joca acabaven distretes, tan estranyes, amb les plomes aquelles. Vaig aprendre les lletres en un corral insigne. Lligones i forcat, cabassos, les aixades, el cabestre de l'haca, la corbella esmolada, l'empeltador menut dins d'una vella funda, el fil d'empalomar, el falsó i els serruts, els sarrions i navalles, cordells, manolls d'espart, el punjó, la destrall o l'agulla, saquera. Les primeres paraules feren regust metàl·lic, aterrosat calcali tèxtil pels costats. Els fonemes m'eixien a colps, ben oclusius, s'atarantaven tots i molt casts puntejaven escates a la gargantana. La mare m'ensenyava les lletres i els fonemes en un corral vivíssim, amb pessebre i gesmil, entre els sacs de la brosta i mig almuts d'arròs. Esplendorosa ella, com una bella rosa. Les mares de naixement i literàries i de tot estem ahí present i ens porten l'emoció. I de la Ribera, una altra riberenca, Laia Fontana, de l'experiència, una joventut, perquè el primer llibre de poemes el publicares quan tenies? 20 i pocs. 20 i pocs. És que la portada del llibre és una careta de xiqueta que no vos la podeu imaginar. Laia Fontana, de la Ribera. Bona nit a totes i a tots. El primer poema que recitaré és del meu poemari Rondalles i altres veritats i és un poema que reivindica la diferència i la divergència. Eixa divergència que tant ha caracteritzat a les dones feministes de tota la nostra història, perquè gràcies a aquestes dones que decidiren eixir-se'n del ramat del patriarcat, d'eixe ramat de convencions i de restriccions, estem ací, en actes com els d'avui. Així que, sense més dilacions, un poema que aparentment només parla de pomers. Analogies. Aquells pomers no dansaven amb el vent. S'ancoraven com paràsits al sol, amb arpons de cel·lulosa. Es vestien altius, amb troncs sense solcs a l'escorça, ni arxipèlags resinosos. Aquells pomers no caminaven amb el temps, no entenien cap dels 4 dialectes de les estacions i amb flors, fulles i fruites alhora presumien de la seva ignorància perennal. No creixien perquè ja eren adults en nàixer, no morien perquè amb els anys anul·laven els anells que els cilindraven. Aquells pomers no s'ajocaven amb les malalties, reblerts de circuits ideals, de micropeces mecàniques comestibles, esclaus de la productivitat infal·lible, d'un capitalisme metòdic de llibre, plastificaven els camps amb els mateixos rojos, amb les mateixes quanties. Però aquell pomer no corria darrere de les analogies. Feia renegar les arrels quan l'aire agitat s'escolava pels poros de l'humus. Jugava de franc la seva fusta perquè els líquens s'enfilaren fins a les branques, enxarçant-lo de verd i de gris, d'alga i de fong. Esdevenia floc amb el gebre d'hivern. Anunciava els soliloquis de fragilitat dels pètals de primavera. Erigia la clorofila del fullam d'estiu
encerava de groc mestís les maçanes de tardor. Anava morint perquè creixia, perquè vivia. Lluïa la rapada d'aquell llamp que li havia caigut augustament. Servia polpa no edulcorada als ocells viatgers i ensenyava a les pomes la necessitat d'escriure assajos de sabors inèdits. I el poema que recitaré ara és d'una poeta d'aquesta ciutat, de Maria Beneito. I els seus versos podrien haver estat escrits avui mateix de matí, perquè parla d'una temàtica tan atemporal, tan universal, tan aberrant i tan terrorífica com és la guerra. Eixa guerra que sempre acaba sent més crua per a nosaltres les dones. I, sense més dilació també, Ciutat bombardejada, de Maria Beneito. Es trencava la pau blanca dels núvols, l'alta mort ens plovia vers la vida i la infantesa es feia un crit de pedra, una negror petita. Sols era cert que el cel, dalt del miracle d'altre jorn ben rebut, d'altra esperança anava fent-se foc pel món on érem la novella riuada. Sols era cert que no arribava l'àngel, que ens pogués dur les lletres de la joia. Pensàvem àngels morts, sota la flama socarrada de la ploma. La ciutat a l'entorn i el cel a la terra, a trons inconeguts, tot ell desfent-se. On les coques de mel? On la tendresa? On el Déu del pessebre? Cridàvem sota els llamps d'una veu d'espurna. Trencat el sostre, Déu potser guaitava. Sols per a respondre a enderrocs, silencis per l'absència més blava. Era el clam infinit. La nostra terra, ferida al cor, ens deia sense paraules, petits noms de la sang que s'enfugia. La terra desagnant-se. Ai, ai, infantesa closa a la tenebra, com va deixar en foc les seues fites. Des d'un ressò de flama, sota la cendra, els pànics ofegats encara criden. Gràcies. No mos ho vas deixar fàcil, Laia. En Gaza, al cor, en Palestina, d'aquella guerra. Uf, no recordava jo aquest poema. Maria Beneito, sí, però avui és especialment. Però bé, seguim celebrant avui que estem així, per almenys nosaltres. Maria Fullana, de l'Horta, València, l'Horta. Maria. Bona nit. Jo us llegiré dos poemetes curts. El primer és més bé íntim i l'altre és més bé un pamflet, però bé, com sempre en la meva línia. El primer es diu Les estranyes. Les estranyes ens mirem des de l'espai llunyà, el temps inassolible. Toquem de peus, a quatre mans, un piano que imaginà Chopin, una nit sota els estels fumats, fanals urbans, la boira prodigiosa. La música germana, els palmells vermells de les dones pintores a les coves mil·lenàries, fresques performants, un crit que es perllonga enmig dels segles, les entranyes, com quan abraces un home amb l'escalfor sobrehumana que et transmet la corfa vibrant d'un cos que t'embolcalla i et diu germana, germana estranya, tan a prop, llunyana. Gràcies. El segon és el que us he dit que era un pamflet i també va contra la guerra, entre altres coses, de Palestina. I diu així: som
Som horitzontals, com la línia fuada que ens hi manta endavant. Som assemblea vivent, una gran veu que no es pot parar. Som de tots els colors, olors, tactes, sabors, perquè som totes tot. I el món que diu prou i s'aixeca contra tot el dolor i la mort, perquè ja ha vessat el got i ara som un riu desbordat, una marea horitzontal braç a braç, ballant la dansa incansable del mai més, per sempre. Maria, la veu, vos deixa pas Aina García Carbó, que si ella que ja té força, prepareu-vos en Aina, que és un terratrèmol, tira-li. Que se m'havia oblidat, de Castelló de la Plana. Important. Important, és que estic present a tot el món per la comarca. Gràcies, Anna. Que estan de Madalena, que té molt de mèrit, Bueno, jo treballo a la Serra en Garceran, que està a 45 minuts, un poble del nord de Castelló, però té molt de mèrit, clar que sí. Jo recitaré 2 poemes del meu llibre El cor heretge. El primer el vaig escriure després d'una d'eixes bofetades, la primera bofetada de masclisme que me va tombar a terra, i vaig dir prou, d'aquí no passa. I no passa. Se pot agafar? Se pot agafar? S'ha revifat obscur el fred. S'ha revifat obscur el fred i al despertar les parpelles eren fosques. M'han llançat al pou gelat, profund i abrupte. Però el que no sabien és que he caigut en gràcia. Quina aspra conspiració, sublevada pregunta, quin conjurat complot ha sagnat entre nosaltres i ha desfet els somnis. A la set? No. Més no. Cavalca la nit a lloms del crit i de la resistència, el clam que aclama i anuncia la torxa, perfum que a totes il·lumina i agermana. Es vaticina el presagi a cops de ferradura, s'ha despertat primitiva la bèstia i no hi haurà essència a qui no emprente sutura. Prou, més no, atureu-vos, deslligada de l'absència, de l'esma i la perduda, emprenc el camí amazònic a algú sentit dels meus principis, decidida manera d'escoltar l'ànima, assumisc el deler per la llibertat que em declama. M'impute per lluitar la vida al cor de la síl·laba, que em dibuixa la pell i brota a les axiles, per incendiar el murmuri i produir soroll, per lliurar la fera i alleujar ferides. Cedisc per intentar convergència i adhesió amb els pactes de la gola, per avivar l'eco de cada vibrant respiració, per esbrinar nervi ocult, acció, a l'ombra del desfici. Ho alegue, ho rendisc, ho depose. El clam, el nervi, l'anhel, la revolta. Veniu. És l'única cosa que sé segur habitarà per sempre a casa nostra i allà podreu trobar-me. Moltes gràcies.
la llibertat d'expressió. No demanes perdó per la pronúncia del mot. No n'hi ha culpa ni delicte. No podran llevar-te ni la veu ni la pell, ni els verbs, ni els sotracs, ni els dubtes. Demana testimoni i llibertat, transparència i veritat, i ofereix-te adepte a acceptar la dita. Exigeix obertura i llum, descobreix l'ombra oculta, incideix en la raó vexada i distingeix el concepte dels noms, el misteri que els recull, els perpetua i aclapara. No et lamentes mai pel clam ni la redempció. Eres tu qui pagues l'or i el judici, la moneda de canvi per assumir el dret i la potestat, el privilegi i la virtut de tindre la força en la paraula. Moltes gràcies. I la força en la paraula, en l'expressió i en la dita. Seguim en Gràcia. Gràcia Jiménez, de l'Alacantí. Premi Lletra Lila 2023. Li dona anterior. Sí. Aina, que mos has desconcentrat. No, res. Jo estava sentint la i dit, ai, mare de Déu, senyor, això no hi ha qui ho iguale. Que barbaritat. Molt bé. Doncs bé, canviem un poquet el xip perquè jo no ho faré així. Bé, quan estava escoltant les paraules de Maria Jesús, me sentia millor així, no? Quan estava escoltant les paraules de Maria Jesús, sobretot dedicades a sa mare, no? I aquestes dones tan sacrificades i tot això, vaig pensar, eren i són. Encara n'hi ha moltes i moltíssimes dones que no poden fer allò que volen i en el món de la literatura no poden escriure coses que tal volta tenien que estar escrivint. Aleshores he recordat un poema que és la cançó de la dona que mai no va escriure cap poema i diu així. Quan havia d'escriure els millors i els pitjors versos de sa vida, estava trafegada i s'havia sentit vestit de dona circunspecta arrossegant el pes d'aquell petit i hospitalari món on habitava. Quan havia de dir les millors coses, les que es viuen i es senten per primera vegada, regalava dreceres i rajava cançons. Carregava cistelles amb fruites saboroses, cuinava de nit, netejava llençols, preparava lliçons i vigilava nens als patis dels col·legis. O curava les nafres dels malalts, engolint-se la vida amb les bromeres de cervesa morena i fum canalla, temptejant aquells homes en l'estret carreró. Quan havia d'escriure els millors versos de sa vida, els ganivets semblaven menys esmolats que les paraules, que passaven de llarg, apressades, camí d'altres quaderns més exquisits. Quan havia d'escriure els seus pitjors poemes, la vida romania tancada en una caixa de parets fumades de gros vidre, aguaitant des d'on considerar les diferents arestes dels pecats, perdonables o no, de la seva família. Quan havia d'escriure els millors i els pitjors versos de sa vida, només va tindre temps d'eixugar-se les mans i els ulls furtiva amb un drap enganxat al vent tramuntanal. Quan havia d'escriure aquell poema que la brisa dictava encreuant el carrer, esperava pacient que el seu món s'ordenara de nou per poder satisfer els desitjos dels altres i aleshores poder escriure en pau aquell quadern en blanc.
I com si m'haguera estat jo al teu costat escrivint mentre escrivies, si jo haguera estat per allí, per ta casa, vaig pensar llegir després un poema de futur, pensant en tirar endavant. I el lliig em permet algun xicotet canvi, especialment per a aquesta lectura. Este és un poema que serà en el nou poemari en la línia que entravessa, que està a punt d'eixir, i és primícia. Molt bé, es diu així: Fent juntes aquest poema. Fent juntes aquest poema, com fent nostre el negre de les nits i el blanc dels dies acabats de nodrir, acaronant els grisos al capvespre, dins la serenor horitzontal del cel, apropiant-nos del tacte rugós i vertical de la soca de l'arbre esponerós que imaginaven fort alenant vida, reflectint-lo als cristalls de la sorra aferrada a les platges desertes, inorgànics records que mai barraren, ancorats a les pells adormides en l'esguard de l'amant, sense cels de cotó ni blau cobalt, mirant mar enllà la línia blava, el perfil que sosté tota nuesa, la mineral consciència d'existir, com un nàufrag que enyora les braces sobre les hores mortes delitoses. Agafant els records, fent un bolic, lligat com un tresor d'infant per festejar després plegades a una taula parada de diumenge les paraules que ens esperen humils i aleshores el dia enfosquirà, sota l'aigua i el sol i el vent marí, que maquinals faran la seva feina davall d'aquell llençol d'onades braves. Això de que cada volta és jo després de la meravella que fan queda una mica estrany, però bé, me toca a mi presentar-vos a les persones meravelloses que tenim. Seguim en Isabel Robles. Jo no sé mai decidir-te que vens de Ciudad Real o del Califato Independiente de Benimaclet. Com quedem? De les dues parts. De les dues parts. Sí. Premi Lila 2017. Isabel Robles. Gràcies. Perdoneu, però aquí també hi ha emoció. Ja sé que està en la ment de tota la gent, però jo vull felicitar-te directament, també, i dir-te que estic molt contenta que l'ELC t'hagi lliurat fa no res la lletra lila. També vull dir-te, Maria Jesús, que estic contenta d'acompanyar-te en aquesta ocasió tal i com tu fas contínuament amb les altres escriptores en situacions com aquesta o semblants. Enhorabona. Llegiré 3 poemes, un d'ells és de 4 línies, per això me permet fer-lo que servís ahir d'enllaç entre el primer i el segon. No m'excediré. I tots 3 pertanyen al darrer poemari que he publicat, que es diu Han tornat les roselles. La travessia. I va arribar el dia anhelat, després d'uns breus preparatius. Una maleta de joguet d'un pam de cartró, folrada amb tela gruixuda, plena de llepolies. I per fora, adhesius de ciutats i hotels pretesament visitats. Un gat gris de corda juganer, que a més de córrer feia tombarelles. I 2 contes, La Caperucita Roja i Beba la infermera. De la mà de la mare es troba en un compartiment on tothom seia enfront dels altres viatgers, motiu de càstig i ensopiment o de socialització en compartir experiències o viandes i begudes, sempre saboroses en el camí. La nena practicava una destresa, practicava amb destresa la lectura
que encara no havia après. Sabia de memòria els contes, els dibuixos i texts i quan passar les pàgines. La falsa aptitud descoberta servia de diversió per a tothom. Sols en passar molts anys, aprendria el missatge de la caputxeta vermella, el temor de trobar-se amb la sexualitat. Heus ací el terrible llop baró. Pel que fa a Beba, la infermera, delerosa per cuidar i sanar els joguets dels altres, brindava un aprenentatge innocent i amable per esdevenir l'àngel de la casa. Un magnífic constructe poetitzat per Coventry Patmore, adreçat a les dones que serien felices en aconseguir la felicitat i el benestar dels altres. Però això ho sabria amb el temps. Ara la joia consistia a seguir els designis dels somnis. Somnis, mancances i esperonar el desig. I per acabar, llocs. Té una cita en anglès que no pense traduir perquè imagine que sabeu prou anglès i si no, de totes maneres, al final del poema aneu a reconèixer-la. Està dedicada a Elsa, la meva filla. Llocs, la cita diu així: I am no bird, and no net ensnares me. Charlotte Brontë. Cristal·lina i ferma, ho deixà caure com un salt d'aigua decidit. L'important és saber quin és el teu lloc. La jove sabia concebre espais, admirava l'herència de la Bauhaus. Després, distribuïa i humanitzava amb el seu art més un bri de natura. Tenia bona mà per als colors, imatges i plantes. Complaguda, vaig somriure davant la coincidència que potser no era casual ni em sorprenia. Ambdues compartim la creença i el goig de ser fidels a les conviccions. I com Charlotte, pensem que no som cap ocell ni cap xarxa ens atrapa. Moltes gràcies. I ja anem acabant. Encara que jo sé que podríem, si férem una poetry session d'estes, una jam, podríem omplir durant hores de poesia de les poetes que tenim així. Acabem en Encarna Sant Celoni, de Saforíssima, Saforenca, de la Safor, però jo diria que és de l'Horta, perquè ella viu a Alboraya i per mi és quasi com de casa. De la Valldigna. Perdó, jo he llegit per ahir la Safor. De la Valldigna. Els saforíssims te tenen col·locada com a saforenca, eh? Sí, ja ho sé, però soc de la República Independent de la Valldigna. Bona nit, no em repetisc, assumís tot el que heu dit totes les companyes abans. Llegiré dos poemes. El primer es diu Regla de dos i porta una cita de la banda sonora de Portrait d'une jeune fille en feu. Fuggire non possum. Per blanca reps un colp, per negra dos, per prima reps un colp, per grossa dos, per guapa reps un colp, per lletja dos, per rica reps un colp, per pobra dos, per ximple reps un colp, per llesta dos, per santa reps un colp, per bruixa dos, per blava reps un colp, per roja dos,
Per casta reps un polp. Per puta, 2. Per bona reps un colp. Per mala, 2. Per jove reps un colp. Per vella, 2. Per home reps un colp. Per dona, 2. I acaben un poema. Bé, anava a llegir Llavis mentiders, però dic ja massa fort. Anem a llegir-ne un altre, que anime més la cosa. Bé, és un poema dedicat en principi a les germanes Roig per unes pedretes que em van regalar. I es diu Titanes. I està dedicat a totes les dones. I també és una metàfora. Les pedres són més que pedres, com deia la companya abans. No, era Clara. Les pomes, tu les pomes, jo les pedres. Bé, pedres, romes i esmolades, humides i seques, tosques i llescades, cantaires i queques, grosses i allargades, virades i negres, llises i rasposes, de foc i areneres. Pedres de tota color i factura. Pedres que fan traus i bonys, pedres que engulen els plors. Lloses, macs, moles, cudols, gemmes, blocs, llambordes, rocs. Pedres de tota grandor i textura. Pedres que basteixen o que destrossen. Pedres que fan de llit o que l'escalfen. Pedres que parixen o que degollen, pedres que sacrifiquen o que salven, pedres que guarixen o que desnonen, pedres que intimiden o bé que emparen, pedres que redolen, pedres, peirones, dones. Moltes gràcies. I bé, ara ve així. Però no volíem anar-se'n sense fer una performance no assajada, i a més de deberes, això no és un número que estiga, aleshores torne a cridar així a totes les persones. Jo no t'he dit enhorabona públicament, però ja ho has entès, no? Fent esta tasca de baules, esta tasca de recuperació, esta tasca d'agraïment a les precedents, no podien anar-se'n sense citar, portar a casa a Maria Mercè Marçal. Anem a llegir-nos de manera col·lectiva, sense micro, a viva veu, la cançó de Fer camí. Pues igual sí, no? Ens posem per ordre. Igual, com vos vinga, estem apuntades. Me faig venir a la meva barca? Hi ha violetes, ha de dir. Anirem lluny, sense recança, d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny, sense recança, i serem dues, serem tres. Veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem 4, serem 5. I els nostres ulls estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendat. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Qui segueix? Teresa. Teresa. Se vos ha oblidat. Vos hem dit que era improvisat, no era... A Reus escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, en serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem la nostra la nit.
Moltes gràcies. Ha sigut un plaer, no? Paraules, versos, poemes, aquestes veus, el contingut. Ha sigut preciós. Que sí? Que m'aneu a dir, no? Si no... Bé, el ben cert és que és així. La poesia, bueno, la paraula en general, tant a nivell oral com escrita, serveix per a tantes coses i sentir-la de persones com les que avui han estat així recitant és un plaer. És un plaer que no sempre tindré les juntes, és un plaer. Que sí, que hi ha moltes més. Moltes més i com molt bé ha dit Anna, avui tindríem hores per a sentir altres veus també. Bé, doncs ara ja donar-vos les gràcies, donar de nou l'enhorabona a Maria Jesús, Teresa, per aquestes paraules tan precioses i dir-vos que a l'any que ve vos esperem, encara que no estiga Maria Jesús. Vinga, moltes gràcies, bona nit i fins l'any que ve.